Acaba a la parilla. Bueno, después de 3 mesos de inactividad, anem a gravar esta senda, a veure què tal. Està gravant? Sí. Ah, com va? Ah, encara me'n tirareu. Respecteu-me, Heu sentit? Oh, esta no és, jo ja vos ho has dit. Encara me trencaré la crisma. S'han ficat per una senda de senderisme, a veurem què anem a fer, però bueno, trencarem la crisma. A l'hospital, que no cabe algú. Mare de Déu! La meva vida acaba de passar en un segon. Quan jo espereu a Ramon, que no el senc. Mare de Déu! Mare meva! Espereu que m'ha deixat l'adrenalina i darrere. Hòstia! Tira molt, Mare de Déu! Hòstia! Ah! Ai! Vaya tela marinera. On s'han clavat? Mira, tira aquí un poquito más. Home, clar. I a veure què vaig fer això. Ja t'he dit jo que per així no era. Ah, tira. Mira, però vamos a tirar. No, home. Sí, que paret. Ara ja no podem fer la Tània, que vaig ir a un tira. Mira, però on va fer tira. Però tenim que anar avall, no? Està perilloso, no? Caguen de. Doncs que acaba de caure caminant. Tenia que anar a Fallet, sí. Això? I s'ha d'anar a la bicicleta. Això estava pensant jo. Jo no en refile ja. Això com ho vaig, Si no arriba a tener Gaspi davant, ho baixem tot. Hòstia, que me caic. Jo aquella primera, però fort, i vaig baixar. Jo no baixava perquè anava a veure. Jo, a les cavalgats i dic, que vaig a teixir a la bicicleta, però no espero. Quasi res. Mala paret. Anem a espai, Ai, però, home, És que tenen una rama ahí. l'hòstia.
patina molt, tio. Aquesta otra vez igual. Se falla. Està tot igual, se falla. Espera ahí, es que no li feu cas al de Paiporta. Espera que descabalgue, si no nunca me trencaré jo el firma avui. Era més avant. Hòstia, que me caic. A mi me parece que hi ha allà un... Que me cauré. És en Pai, és en Pai. Hòstia, me tomaven les cames de tant de... Que caguen, hòstia. Avui? Pot dir que està marcat. No sé si és avui, però no l'han llevat. Igual és que sí que és avui. Que estava marcat, No pues. l'han llevat. Esto no hi ha que entrar més, Ai, Ni un senyal. No, lo pitjor de tot és que a saber on hi sim, saps? I jo gravant, saps? Sí, mira, trae el borrache. Y me colé. A veure, això ja se pot baixar, Jo no sé ja si no vaig a Sí. la manota vaig a per aquí. Vaig a per aquí a buscar, no? Mira. Que pisada t'he viat. Que barbaritat. Anem a tallar l'emissió, que perquè així trenquem la crisma.